Hola, què tal? Molt bona vesprada. Més Setmana Santa de Gandia. Avui tenim a tres germandats que seran les protagonistes. Estem parlant de Santa Faz, Santíssimo Cristo Yacente i el Cristo de les Angústies. Anem a arrencar amb la Santa Faz. Recorden l'any passat que parlàvem d'uns encontres estatals de totes les germandats de la Santa Faz que tenia lloc a Gandia. Gandia era anfitriona, la Santa Faz de Gandia era l'anfitriona d'este encontre estatal. Això vol dir que encara tenen a la relíquia que va a eixir en processó. Anem a parlar d'estes i d'altres qüestions, no?, que aporta la Santa Faz, sense oblidar fer un balanç d'aquesta exposició de la diocesana que ha tingut lloc en l'Alcúdia fa unes setmanes, la primera setmana de març. Parlem amb les persones que ens acompanyen en representació de la Santa Faz, Sandra Prado, que és la cambrera. Sandra, molt bona vesprada. Bona vesprada. També ha vingut amb nosaltres per a xerrar la secretària Núria Pérez. Núria, molt bona vesprada. Bona vesprada. I com no, la germana major, que podríem dir el final llega, perquè sembla que acaba en guany com a germana major, però no deixarà la Santa Faz. Glòria Fernández, Glòria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ho ha dit bé, no? Acaba, són dos legislatures polítiques, el 8è any com a cambrera major, com a germana major. Acabes, no? Vas deixar el lloc per a altres, sí, home, per a relleus. N'hi ha que renovar, sí. N'hi ha que deixar que entre gent nova i... Esperem que sí, esperem que, sí, que es presente algú, però no, ja són 8 anys, més tot el que porta de darrere de... De treball. De treball i de... bueno, 8 anys com a camarera també, 4 anys en assemblea, en fi, que jo crec molt, que ja ho tinc. Podrà passar un poquet, almenys a segona fila, sí, però està gent ahí. I a les esquenes portes, ni més que uns encontres estatals, que jo voldria que entre les tres ens comentàreu, perquè ahí estàveu, en aquests encontres estatals com Santa Faz de Gandia com a anfitrions. Tu, per exemple, com a cambrera, guardes un bon record d'aquests encontres? Increïble, sí. Va ser una oportunitat molt esperada perquè devien fer-se el 2020 i no va poder ser, sí, per tota la situació. 2021 tampoc. Des del 2022 vam poder complir i era una faena a mitges, ja s'havia començat i era la nostra oportunitat. Estava molt treballat per directiva, amb molt d'apoyo d'Ajuntament, de Junta, d'altres localitats, i per fi vam poder celebrar-ho. Va ser molt emotiu, una oportunitat de reencontre i va estar molt, molt bé. Núria, jo suposo que tant això com la diocesana que tenim, tot això, preparar, no sé si ja tens el cap en la convocatòria d'una assemblea de cara a aquesta pròxima tria de nova persona que ocupa aquesta figura de germà o germana major. Des de la secretaria és un treball, no? A veure, sí, en equip, però normalment fem moltes directives per a poder organitzar-ho tot. En el cas dels encontres, per exemple, es van fer uns grups de treball per a cada parcel·la de poder fer tot el que tenia que fer-se en aquest moment, sí, i cada grup de treball requeria de persones perquè eren reunions contínues en l'Ajuntament, en la Junta Major, llavors requereix un poquet de feina. En el cas de la diocesana, per exemple, el tema de portar l'exposició que tenien que portar enguany, també un grup de treball de persones encarregades de buscar tot el material per a poder portar fins allí. Pues mira, parlem d'aquest material perquè quina valoració podríem fer, Glòria, com a germana major, d'aquesta exposició en l'Alcúdia, en la diocesana, la Santa Faz en representació de la Setmana Santa de Gandia. Molta responsabilitat, però valoració positiva? Positivíssima. Sí. Jo penso que l'exposició va quedar molt digna, va quedar molt bé. Sí que és cert que haver pogut portar algo més voluminós, com poguera ser el Cristo,
però per motius d'espai i de, tal, de logística, no, de logística, no? Correcte, sí. No van poder portar-lo, però l'exposició va quedar molt, molt digna. La paraula és molt digna, va quedar Esteu molt bé. Satisfets i satisfetes del, del resultat. Sí. N'hi ha una persona encarregada de, diguem, de dur a terme tot el que tenien que portar i la veritat és que va respondre molt bé i bé, molt bé. Allí la gent va poder conèixer un poc més de prop la, la gent van portar les publicacions que, de la revista anual que normalment fem, el llibre del cinquantenari. És un aparador important que calia aprofitar. Sí. Tornant al tema dels encontres, deia jo, la relíquia que s'irà en processó, comenteu-nos per què tot això té a veure, per ser anfitrions, els seus encontres estatals, que aquesta relíquia es queda fins que arribi, serà en Pilar de l'Horadada, no? Sí, és clar. Es quedeu aquesta relíquia als anfitrions? La tenim en custòdia, sí. Està exposada en la nostra església, en Sant Josep, i la tenim en custòdia, este any volem traure-la en processó, aprofitant que la tenim, ja la vam traure en els encontres, i aquest any volem treure-la també, i aquest any en juliol la donarem a Pilar de l'Horadada i ja guardaran ells la seva custòdia fins a l'any següent, va renovant-se. No teniu clar si serà dilluns sant, dimarts sant, cal decidir-ho... El dilluns no, perquè és el nostre via crucis penitencial i ahir la relíquia no. El que estem barallant a veure és si la traguem dimarts i divendres o a soles dimarts o a soles divendres. No ho tenim clar encara. Dilluns, comentàvem, ese via crucis penitencial, recordem, és a les 10 de la nit, no? Quan arranca i siu de la parròquia de Sant Josep, evidentment. Sí. Crec que respecte, és així on hi ha un canvi, l'itinerari es manté pràcticament, però hi ha un canvi en un carrer, es canvia el Loreto per el Gutiérrez Mas per qüestió, per fer més àgil, no? Per facilitar el processó, però la resta es manté, perquè la gent pugui acompanyar-vos. Tot igual. Igual com tots els anys, salvo el carrer Loreto pel qual no passem i ho farem d'abans, que és el Gutiérrez Mas. Que és el paral·lel que hi ha més cap al passeig, cap a dalt. Això serà el dilluns sant, recordem, a les 10 de la nit, via crucis penitencial, recordem un poc el recorregut, el tic ací la Xulla directament, plaça Sant Josep, Valier, passeig, Duc Alfons el Vell, Ausias Marc, plaça Major, Sant Pasqual, ja per Gutiérrez Mas, aneu al carrer Major, passeig, Valier, i torneu a acabar en la seu canònica, no? Que és la parròquia de Sant Josep. Això dilluns sant i el dimarts sant, votem també. Ahir n'hi ha una altra processó vostra, així tinc la programació. Recordem, quan és a les 10 de la nit també, la processó d'este del vostre pas? A les 10. Recordem d'on hi siu? Des de la plaça del Beato. De la plaça del Beato. Fins a Escoles Pies. Exactament. En Escoles Pies. En Escoles Pies. Tradicional Florea, comenteu-nos. De què estem parlant? És el finalitzar l'acte del dimarts. Entrem a la plaça i la banda, girem l'anda de cara a la cambrera i la banda dedica una floreada, que és una tocata especial que fem a la nostra imatge, al nostre trono anda. El trono anda també tenia anotat per a el trono anda. Què es podeu contar respecte al trono anda de la Santa Fat? És dimarts i divendres, no? És quan... Sí. Quan és el trono anda, processona dimarts i divendres. I el Crist és processó, és el dilluns sant. El Crist el traguem en el dilluns sant en el Via Crucis. El Via Crucis és un acte que va portar des de l'any 94. En aquesta època, al principi, no teníem un Crist, ens el deixaven les religioses franciscanes de l'Alqueria de la Contessa, gràcies al Don Bristilio, que és el nostre conciliari, que entonces estava com a pàrroc de l'església d'allí. Ens deixàvem un Crist més xicotet i ja la directiva d'aquesta època tenia la mania que volia fer una imatge pròpia. Va ser en l'any 96 en converses en Don Miguel Ángel Casany, que va ser l'encarregat de finalment fer ell el Crist. Va ser l'última obra de Casany? Suposo que això és un luxe, no? Perquè estem parlant, i més i més, que Casany, tot un mestre de l'imagineria. Va ser l'últim perquè era ja, estava molt major ja. Sí, sí. Al principi no volia. No volia, exactament, no volia. Perquè es veia ja que no tenia força. Sentia molt major, però al final va dir que sí, va decidir, i es va fer el Crist. Vau insistir, vau ser pesat, sí. I va dir que sí. Sí. Bueno, però tot un luxe, no? Un honor.
sempre que puc aprofite per allò de parlar de la riquesa, de l'imagineria de la Setmana Santa de Gandia. És una talla de 1,20 que està feta de pi de Suècia i està policromada per Miguel Chaume en un taller de València, baix la supervisió de Domingo Ángel Casany. Fantàstic, és un dels noms forts de la imagineria de la Setmana Santa en general. Sandra, amb tot el permís i tota l'estima, cambrera Covid. Sí, totalment. Les anomenes com a tal, no? Sí. Perquè quin any va ser? El 2020 va ser? A mi em van nombrar en el 2019, però em tocava desfilar, diguem, per primera vegada el 2020, que no va poder ser. Igual tocava desfilar, perquè era... No va poder ser, va arribar clar. El que va passar. Clar, el 2021 va ser quan es va fer d'aquella manera diferent, més interna, no? Diferent, en les esglésies. Diferent, en les parròquies. 2022... Va poder ser? Sí, per fi. Ah, no va ploure tampoc, va ser dimecres, sant, dilluns i dimarts, que són els vostres processos, no va ploure. Dimarts va ploure, però l'arribar a casa, o sigui que vaig poder estrenar. Sí. Ganes, suposa, i aquesta pregunta va per a les tres, no? Representació de tots els confrades de la Santa Fat, ganes de que arriben els moments forts per a disfrutar-ho, viure-ho amb passió i amb tota la normalitat, no? I al complet. Sí. Exacte, eixa és la paraula, normalitat. Viure una Setmana Santa normal, arropada per la gent, sense restriccions, era el que més desitjàvem i per fi ho vam poder tindre i sense paraules, increïble. Sí. Bueno, pues nosaltres estarem ahí per acompanyar-vos, per a contar alguns moments. Moltíssimes gràcies. Bueno, sempre dic que l'any que ve ja mos veurem, però bueno, Glòria, igual si ja estàs, vols acompanyar aquí, estiga de germà o germana, i vols dir, és que tira de menys l'entrevista. Sí. Poden comptar en mi en lo que vulguen, perquè jo continuaré treballant per i para... Per a la germandat. Fantàstic, pues Glòria, Núria, Sandra, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquesta aportació que feu a la Setmana Santa de Gandia i ho disfrutem amb passió. Gràcies. Punt i seguit, perquè seguim fent esta ruta, entre cometes, de la Setmana Santa de Gandia. Seguim en este temps de Magasin de Telesafor dedicat expressament a algunes de les germandats, ja saben. Seguim fent el recorregut. El Santísimo Cristo yacente en la crucifixión. És la pròxima parada. I ens acompanyen el germà major i la cambrera. Tres anyets fa que més o menys que anem a recordar-ho, que és cambrera Maria Amparo Amorós. Maria Amparo, molt bona vesprada, bones tardes. Buenas tardes. I com a germà major... Tampoc fa molt de temps, des del 2021, o sigui que és recent encara. Ferran Frasquet, què tal? Hola, bones tardes. Bueno, un plaer tornar a veure'ns, no? Això vol dir una que vegada, la, más, sí. Quan parlem amb vosaltres vol dir que la Setmana Santa ja està al caure. Ja està ahí. Els dies grans de la Setmana Santa. Anem a seguir en les últimes mirades. Va ser una novetat de l'any passat, que això va vindre per a quedar-se. Tornarem en directe, en Telesafor, a viure aquest moment, dijous sant. Moment especial... Esteu perfilant detallets per arredonir, encara que l'essència es manté. Sí, de fet, pues, bueno, l'any passat va ser el primer any que vam estrenar este acte, que el vam poder estrenar perquè l'acte ve en si des d'antes de la pandèmia. Ah, sí. I l'any passat va ser la primera volta que vam poder traure este acte al carrer. Molt contents i des d'ací donar les gràcies a Telesafor per estar retransmitint aquest acte en directe. I bé, i per enguany, pues, poca novetat, sinó que més que perfilar tots aquests detalls perquè tot isca perfecte i poder gaudir tots d'aquest acte. Maria, per un moment molt, molt especial, decía, tu eres cabarera des del 2019, lluvia, pandèmia, ha superado todo. Sí, todo prueba superada. Prueba superada. 2023, a vivir de lleno como camarera y supongo que muchas ganas de ya con la total normalidad, ¿no? Cruzamos los dedos por lo del tiempo, que es el factor que queda pendiente. Pero satisfecha, ¿no? Muy satisfecha de la Semana Santa vivida. Fueron momentos muy emotivos para mí. Fue una Semana Santa, el Jueves Santo, pues la verdad es que cada vez que lo recuerdo me emociona, me cogen ganas de llorar, porque lo viví muy intensamente, al igual que el viernes, y deseando que llegue. Ese Jueves Santo es un momento muy especial para vosotros. Muchísimo. Recordem la aportació, el que simbolitza les últimes mirades. Sí, les últimes mirades naix en un acord en la germandat de Nostra Senyora de los Dolores, sí, per tal de fer un acte en la plaça de l'Ajuntament, i pues, bueno, és el significat del moment
de màxim dolor d'una mare front al seu fill, als peus de la creu, en el moment en el que estan crucificant-lo, i són aquestes últimes mirades entre mare i fill. Sí. Això té lloc a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament. Insistim, anem a recordar, podem veure en directe en esta casa, en Teresa Fort. Però quan arribem a la plaça Major, venim del Palau Ducal d'un moment també que és un tret molt identificatiu de la vostra germandat, la presència de la Legió, que és part, és la costelleta, no? Sí, és part fundamental de la nostra germandat, una senya d'identitat. I sí, ja fa més de 20 anys que estem fent l'acte que fem dins del pati del Palau, en la germandat de la Verge de la Soledat, en el que els cofrades de la germandat li rendim honors a la Mare de Déu. Un acte molt íntim, molt emotiu i molt esperat per tots, la veritat que molt orgullosos d'ell. Bueno, la teva modèstia es portava a no fer referència a un moment, jo dic, que jo crec que és important. En este caso, creo que seas tú, María Amparo, porque eres tú que lo has recordado. Sí. He tomado buena nota. Relacionado con la Legión, ¿qué novedad tenemos? Y es un acto, supongo, que llena de satisfacción a toda la hermandad, ¿no? Además, estuvimos presentes, acompañamos a Ferran y fue nombrado legionario de honor por primera vez en Gandía, sí. Ah. Fue un momento que la verdad es que los que estuvimos allí lo vivimos, le aplaudimos, le vitoreamos y fue un gran momento para todos. Claro, pues, la figura de legionario de honor has dicho por primera vez en Gandía porque por ya es una figura Gandía, sí. Que existís, ¿no? Per part de la Legió es común. Un reconeixement que es fa, no? Sí, sí. És un reconeixement que fan a nivell nacional en tota la gent vinculada a la Legió, ja no sols de germandat, sinó de gent civil i empreses, de lo que siga, que estan vinculats a la Legió, aporten coses a la Legió, fan difusió de tot allò que fan, i la Legió, pues, una manera de reconèixer-ho és este títol. Aquest títol que l'entreguen en els actes que es fan allí en la base militar, en Almeria, i en el meu cas va ser a principis de gener. Vam fer un acte, una paramilitar allí, on està tota la Legió formada, i el coronel de la Legió, pues, em va fer entrega del títol ese, i la veritat que molt orgullós. Molt orgullós. Per primera vegada en Gandia. Sí. Que s'instaura aquest reconeixement. Sí, això és una cosa que donen en comptagotes i ja dic que és a nivell nacional, sí. I en Gandia, pues, no teníem aquest honor. I pues, jo què tinc que dir? De ser jo, de ser jo el primer. Pues, mira, molt content. No, tu vas parar, suposo que no. Que això, però com es fa? És una crida de telèfon? Sí, és una crida de telèfon en el que des de la Legió el proposen per això i el conviden a tu i a tots els teus a l'acte que fan allí en Almeria i això, pues, allí en la base militar davant de tot el món pues te fan entrega d'un chapiri, que és el gorro típic de legionaris, un diploma, un pin i la veritat que pues, molt emotiu. Y allí estuviste, has dicho, sí, María Amparo, sí, claro, viviendo sí. Ese momento sí, sí. Ya histórico, para la historia de la Semana Santa de Gandía y para la hermandad sobre todo, ¿no? Por supuesto, estuvimos una representación de la hermandad y la verdad es que estuvimos todos muy orgullosos de que nuestro hermano mayor tuviese este honor tan grande. Perfecto, bueno, y ese momento tan histórico te pilla a ti como camarero, o sea que hombre, ya, ¿qué más una experiencia pedir? Más, ¿no? Por lo que te queda para vivir, porque me has dicho que tú, camarera, desde el 2019, lo que insistimos, te queda mucho todavía, muchas experiencias por vivir. Estamos hablando del Jueves Santo, estén parando de dichosa en las últimas miradas, pero, en permís de las últimas miradas, la nit de Diumenge de Rams. También es un momento especial, ¿no? Es un momento espectacular, es un momento que invito desde aquí a todo el mundo que venga, que nos acompañe, y es el traslado de Cristo Yacente desde la iglesia de San José al Palacio Ducal. Y es un momento que se vive pues con la coral, una pequeña procesión por lo que es la calle Valier, parte del paseo, calle Mayor, y acaba en el palacio. Es muy bonito, de verdad que sí. Invito aquí a todo el mundo que venga y que nos acompañe. Claro, porque es público, es... pueden participar, o sea que sí. no es un acto privado de la hermandad, puede participar quien quiera. Això anava a dir, que són molts moments en la Setmana Santa que es viuen de manera més interna, no? Però no es perd mai aquesta part més visible, no? Anava a dir, no és la paraula espectacle, però aquest atractiu que té per al públic en general, mantenint la privacitat
de la manera de viure cada moment, no? Sí, conforme ve dir Amparo, el trasllat que fem el diumenge de Rams és d'aquesta peculiaritat de que no és sol de la Germandat. L'organitza la Germandat, però és un acte, una processó que està oberta a tot el públic, ja no per acompanyar-nos en la processó, sinó també per aportar el Cristo. Tota aquella persona que vulgui portar el Cristo en el trasllat, pues es pot posar en contacte amb qualsevol membre de la Germandat, sí. I per supost que pot participar en companyia nostra. Un acte que naix a partir de fer la talla nova en el 2002, ja que no està situat en el Palau Ducal, que és la nostra seu canònica, sinó que el tenim en la Església de Sant Josep, pues naix aquest trasllat el diumenge de Rams per a que el Cristo passi la Setmana Santa en la seva seu canònica. Sí, és. El moment actual, l'estat de salut de la Germandat, esteu satisfets del nombre de germans que sou, els membres, està en un estat de salut Sí, la nostra germandat és una de les més xicotetes en quant a nombre, però no en quant a qualitat dels membres. Jo, com a germà major, me sent molt orgullós de la germandat que tenim. Tots han estat ahir, inclús en els moments difícils de pandèmia i de més, i em sentim molt orgullós. Som com una gran família, que allà on anem tots junts, sí. I la veritat que ho puc dir en la cara ben alta. Bueno, i Maria Paula no para de sentir el que estàs dient, això vol dir que és, tens sí. tota la raó. Maria Paula, a mi sempre me gusta cuando hablamos con las camareras no perder la esencia de lo que es la figura de una camarera, porque es estar al cuidado de la imagen, ¿no? Sí. Es esa el pie potente de en la camarera. En principio sí, estar pues... lo que es el de que no le falten las flores el día de las procesiones y estar pendiente de lo que es la imagen, entre otros, de otras cosas, sí. Pero supongo que aunque tú eres la camarera, sois varias personas, ¿no? Es lo del trabajo en equipo, una piña. Es que aquí somos una familia, sí. Aquí todos colaboramos en todo momento. Yo siempre me he sentido muy arropada por todos y cada uno de los hermanos, y entre todos colaboramos, no es cuestión de unos o de otros, no. Sí. Estamos siempre todos unidos todos para todo. Soldados raso. Todo, todos, todos. Además, sí. Que ella también lo pasa muy fácil, la verdad. Sí, la Germandad está muy contenta en la camarera que tenemos, lo pasa muy fácil, y la faena de ella, pues siempre está en tocha y en compañía de ella. Ella momento. En compañía de la Germandad siempre, y es muy, muy agradable, de verdad. Vosaltres contents amb ella i ella contenta amb vosaltres, o sea que sí, no és podem que la verdad es que sí. Bueno, pues es que ja hem esgotat el temps perquè hem de continuar, sou 18 germandats i tot es passen per ací, per este raconet del magazín de Teresa Fort. Moltíssimes gràcies, Ferran, Maria Amparo, per la visita un any més en Sagrada. Sempre fer esta prèvia per anar calfant motors i, encara que no ho necessiteu, però anar allanando el camino de cara a la Setmana Santa, i que les persones des de casa, en els directes o baixant a peu de carrer, compartisquen aquesta passió amb vosaltres. Gràcies per la visita, enhorabona, perquè el que dic sempre, contribuïu tots a que la Setmana Santa de Gandia estigui al nivell al que està. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i per sempre donar visibilitat a la Setmana Santa i a les germandats en particular. Bueno, pensé que per a mi també ha sigut la primera vegada que parlen un legionari d'honor. Sí. No importa, sempre hi ha una primera vegada. Gràcies, una abraçada. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim nosaltres el recorregut per les germandats de la Setmana Santa de Gandia. I per a tancar este programa d'avui, anem a per la germandat número 10, dels que estan passant ja per ací, per este raconet del magazín de Teresa Fort. Anem amb el Santíssimo Cristo de les Angústies i es torna a acompanyar, ja formen part d'este programa, sobretot la cambrera, que anem a recordar, són més de 35 anys com a cambrera, si és que sap molt bé el que és vindre a xerrar amb nosaltres, Ana Luci Martí. Ana Luci, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Un plaer, veurem-nos un any més, no?, per a parlar de Setmana Santa. Això vol dir que ja està ahí. Ja està al caure. Ja està a la volta de l'esquina. Sí, ja és. Bueno, germà major, va ser la segona Setmana Santa de Gandia com a tal, com a germà major de les Angústies, José Moreno. José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ganes de que arribi la Setmana Santa de Gandia? Ahí estem, ja prenen l'últim espretó final i
ahí a tope. Ah, perquè treballeu molt, no? Treballeu de valent per a... perquè ara parlarem també per a mantindre el nivell de la Setmana Santa de Gandia, sempre amb alguna espenteta, perquè ara parlarem d'aquesta secció de tambors que també s'han posat les piles. Sempre es tracta d'anar, no perdre el ritme, no?, de la Setmana Santa de Gandia, perquè es treballa tot l'any per això. És tot l'any, però n'hi ha coses per innovar, i n'hi ha que innovar-les. Ah. I entonces, poqueta a poqueta anem entrant i donarem pas a la gent jove perquè vagin fent cosetes i vagin innovant, com per exemple els tambors, que es van quedar un poquet apart a ells i en guany han tornat a travegar. A ressorgir. A ressorgir. A ressorgir. José, bueno, que te ho diga que ell sap el que està passant en el de tambor. Secció de tambors, que comentava, no?, que s'han apuntat a tot ja, no volen estar fora de tot el, que és el comboi de la Setmana Santa de Gandia, no? Es teníem un poc aixina que l'any passat va estar un poc complicat perquè van haver unes quantes baixes i van estar en un moment dutiu dins de lo que és la germandà, perquè clar, n'hi ha molt poquets. I en guany, la veritat que s'han apuntat prou i estan fent de categoria perquè s'han apuntat a tot, el dia de diumenge de Rams, la tamborrada, el desfile de bandes, estan ensaiant des de octubre, finals d'octubre, que porten ensenyat, i damunt mos han tret tres tocs nous per treure-los ja a professor, sí. I la veritat que estem molt contents d'ells, de l'esforç que estan fent, que és increïble, perquè són dos voltes per setmana, des del 8 de l'esprà fins a les 9, 9 i mitja, i dale que te pego. Assajant, no?, per aquí, és que tot de meravella molt en arribar els moments. També cuideu els més menuts de la germandat. Es tenen Bacus, no?, els nanos del Santíssimo Cristo de les Angústies en este 2023. Suposo que estaran com a xiquets en sabates noves, no? Encara no ho saben, perquè encara no s'ha vist ningú. Només ha vist pràcticament la directiva, que en vez té un boceto que mos han fet, però que ja la setmana que ve, a l'hora del dilluns i dimarts, repartint ja bàculs, ja es tindran en les mans. Perquè abans era una creu, abans, i ara ha canviat el... No té res que veure amb la creu. Antes era una creueta plateja aigua, i ara és un bàcul paregut als nostres, dels majors, però... Exactament igual que el de directiu, però en menudet i sense pesar. Exactament, que sense pesar, això és important, això ho agrairan. Que no pesen, no pesen res, pràcticament res, i són exactament igual que els dels directius de la germandat. I aquest canvi, suposa que no haurà sigut pensat i fet, ja tindríeu, ja n'heu temps pensant-ho ja en fer aquest canvi de bàculs, de xiquets? Sí, portàvem un temps ja que ho havíem comentat, que feia falta una renovació perquè estaven ja alguns deteriorats. La veritat que no eren molt guapets ja, perquè estaven ja vells. Estaven molt desfasats. I van decidir ja portar, el que passa que darrere la pandèmia, l'any que va ploure i tot això, doncs nosaltres durant la pandèmia, evident, no vam cobrar cotes, mos vam intentar protegir els cofrades per la situació que teníem, evidentment no vam recaudar pràcticament molts diners per a poder avançar en fent coses noves, i en guany, que l'any passat ja vam poder tornar un poquet a la normalitat, evidentment hem vist un poquet i en seguida anem a fer. Així és, n'hi havia que reinvertir i anar fent coses per modernitzar-nos i per anar avançant tots, no quedar-nos tancats darrere, antiquats. Jo no sé, Ana Lucy, eres una de les cambres més veteranes de la Setmana Santa de Gandia? No sé, no controlo el conjunt. Bueno, sí, està també Marisefa, que és la del Cristo de... Marisefa Cabrera. Nazareno. Del Nazareno. Del Nazareno. Pues ella i jo ja. Perquè són més de 35 anys com a cambrera. Sempre m'agrada, no me'n recordo quina germandat, vaig aprofitar per a... recuperar, no?, recordar la raó de ser d'una cambrera. És el cuidar la imatge. Sí, cuidar-la en el sentit més ample de la paraula. Bueno, jo en el meu cas, jo vaig entrar, com tu sabràs, perquè la meva sogra era la camarera, i vaig començar a desfilar jo en puesto d'ella. Quan va faltar ella, me van proposar, jo els vaig dir que tenia l'ocasió perquè buscaren una altra persona, i me van proposar a mi el ser, me van fer el nomenament, que jo relativament no estava a nomenar. Me van nomenar en el... no sé si va ser el 2009, aproximadament. I ja t'he dit, jo m'encarregué de les teles, de les flors, de tot, si n'hi ha que anar a la tintoreria a portar-ho, si n'hi ha que fer algun arreglet tot passa per mi. És una tradició familiar. Clar, i tu ben a gust, no?, que seguissis la tradició familiar.
Anem a dilluns sant. Dilluns sant a les 10 de la nit, si no hi ha canvis, es manté l'hora a les 22 hores, aquesta solemne baixada del Crist en la parròquia de la Sagrada Família i després la processó penitencial. Moment, no? Que espera la germandat amb els braços oberts? És un dels moments... Per nosaltres el moment més sentit, perquè és el més solemne, el que més ho vivim, el que més pràcticament sentim el que és la Setmana Santa, veure la baixada del teu Crist, dins de la parròquia, lentament, el cant de trompeta... és algo que a tots, a veure, cofrades de la germandat, inclús a gent de fora de la parròquia i tot, tenim molt, molt gravat en la nostra identitat de cofrade i de persona de l'Església. I la veritat que és molt emocionant. Això el dilluns, Sant, recordem, a les 10, perquè la gent que vulgui viure amb vosaltres vos acompanyi. Sí, tenen que estar antes de les 10, perquè si abans se tanquen les portes... En canvi, se queda a l'església fosca, o sigui, va tot a base de canyó i a son de trompeta i piano. Bueno, piano no ho sé, sí, el piano. Però és digne de veure, és no? Molt bonic. És completament tot a fosques, sí, en un canyó de llum que va enfocant mentre li van cantant i tocant la trompeta, li van cantant, li enfoquen la cara, encavant el pit i encavant les llagues de les mans, li fan la unció de les llagues, que és una cosa nou que van traure l'any passat, la unció de les llagues quan el Crist està baix, i la veritat que és que està clar, tot a fosc, que és en to de trompeta, un silenci, sense una llumeta, només la llumeta que enfoca el que és el Crist, és molt, molt emotiu. I encara al son del tambor li el presenten a la Mare de Déu Desemparats. I des de la mà, el ballen ahí un poquet, en el tambor, li toca el tambor, sí, i després ja el posen a la parihuela. I ja el portem en traslado hasta el museu. Hasta el local museu. Allò, a Ombros. I és molt emotiva, perquè damunt és que és moltíssima gent, per ser a les tan tard, i són inclús molts xiquets també. I és una penitencial que és, de veritat, és per veure-la. Això el dilluns sant, convidem a la gent, no? Que ja saben, abans de les 10, millor que estiguen per a la parròquia de la Sagrada Família per a viure amb passió sempre, aquesta solemne baixada del Crist. Saltem al dijous sant. Ahir hem de parlar també, a les 9:30, és la processó... 10 menys quart, la processó que és de la parròquia de la Sagrada Família, i ahir hi ha un canvi d'itinerari que l'any passat es manté, no?, aquest canvi. Es manté el canvi. Recordem un poc quin és el canvi, perquè és el punt de finalització. El punt de finalització és en l'Ajuntament, igual que exactament l'any passat. La gent ens va dir que estava molt contenta d'entrar dins de Gandia, perquè antigament el que era la processó del dijous sant era com un circuit per dins del barri. I acabava així des de la parròquia de la Sagrada Família i finalitzaven allí. I van decidir ja fa un parell d'anys, també en pandèmia, que volíem intentar entrar des de Gandia perquè ens quedàvem molt, com n'hi ha en carrers molt buits, desemparats perquè la gent no estava, s'anaven tots perquè al centre. I vam intentar, i l'any passat ho vam aconseguir, vam entrar dins i la gent es va quedar, tots els cofrades encantats, i van dir, inclús gent que el dijous ja no eixia per... la situació de dir, és que només n'hi ha dos o tres carrers que n'hi ha gent, veguem-nos. I van dir, tinc que tornar a eixir perquè ja entre dins de Gandia ja veus el carrer, per lo menos carrer Sant Pasqual, està de gom a gom. Entonces, clar, ja t'emociona el veure que té la gent mirant-te. Compartir ese moment amb la gent que està en ple centre de Gandia. Anem a recordar l'itinerari, el tinc ací, en el Passio, a les 10:45, i siu de la parròquia de Sagrada Família, ja aneu per Tirso de Molina, Poeta Llorente, Lluís Vives, Magistrat Català, Alcalà d'Olmos, Sant Pasqual, i acabeu en plaça Major a les portes de la Col·legiata, de l'Ajuntament de la Col·legiata. Un punt més cèntric no podia ser. I va mantindre, es comenteu. Satisfets de l'evolució que està tenint la... Bueno, en més de 35 anys de testimoni, comenta Santa Lucy, estàs satisfeta de l'evolució que està tenint la germandat? Doncs sí, jo de veritat l'any passat em va agradar molt, molt el canvi del dijous sant, perquè es quedava un poc xelat el deixar-la dins del barri. Entonces la gent la demanava que l'entraren per a dins, però sempre l'any que ve, no plegava mai l'any. Però l'any passat que ho vam aconseguir va ser molt emotiva. I la veritat que acabaren a l'Ajuntament, i com dia José,
el carrer Sant Pasqual, igual que Alcalá de Olmo, Machista Català, estava a tope. Sí. I la, va ser un èxit. Fantàstic. Bueno, i va coincidir la teva estrella com a germà major, ese nou itinerari, que ja ha vingut per a quedar-se, o sea que ahí estan aquestes coincidències que ja formen part de la història de la... En principi la ve per a quedar-se, si no hi ha un canvi d'última hora, ve per a quedar-se. Ve per a quedar-se, perfecte. Ens quedem sense temps. Moltíssimes gràcies. Ana Lucy, José, si teniu alguna cosa que afegir, ho dieu, però ja... Convidem a la gent que vos acompanye i que participe, no? Nosaltres la convidem perquè vinguin a veure la nostra baixa i que participen en la nostra... el dijous, igual que el divendres, sí. I que participen tota la Setmana Santa, perquè relativament la Setmana Santa de Gandia és impressionant. Sí, així n'és. I des de la passió a la mort de l'Ostre Senyor és molt bonica, n'hi ha que viure-la. Ah, fantàstic, pues, ho demostreu any rere any. Moltíssimes gràcies, per la visita un any més i a estem ahí al vostre costat en Setmana Santa perquè anem a viure en directe més moments encara, puntuals de la Setmana Santa en directe així en Telesafori. És un plaer sempre estar al vostre costat. Moltes gràcies. Igualment. Moltes gràcies. Igualment. A vosaltres. A disfrutar-ho, amb passió. Vinga, gràcies. Moltes gràcies. Posem nosaltres ja el punt final a este temps de magazín. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. Seguirem fent el recorregut per les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Fins al pròxim programa. Gràcies.